Hola, què tal? Mireu, tornem a tenir l'esfera celeste, que és una representació del cel que podem veure nosaltres. Aquí, aquest suport horitzontal representa l'horitzó. De l'horitzó cap amunt, aquesta meitat de l'esfera celeste la podem veure, en canvi aquesta altra meitat queda per sota l'horitzó. Llavors, l'esfera celeste representa les estrelles, nosaltres ens mirem les estrelles des del mig, des del centre, i aquí també podem veure part de les estrelles disperses per tot el cel, també la franja de la Via Làctea, la nostra galàxia. Veieu, la Via Làctea segueix un cercle màxim de l'esfera celeste. Depèn de quina és la nostra situació, en determinades èpoques de l'any o determinades hores de la nit, aquesta Via Làctea la veiem travessar el cel o d'una altra manera. Per exemple, a primeres hores de la nit d'estiu, i apagarem el llum perquè ho veieu millor. A primeres hores de les nits d'estiu la Via Làctea va de nord a sud, es veu molt bé. En canvi, cap a més a la tardor, primeres hores de la nit, la Via Làctea va d'est a oest, i a l'hivern torna a anar sensiblement de nord a sud. El que passa que a l'hivern la Via Làctea és més feble, per això no és tan coneguda. I en canvi, a primeres hores de la nit, de les nits de primavera, fixeu-vos, la Via Làctea desapareix pràcticament de la vista perquè coincideix amb l'horitzó. Llavors veiem un cel molt més fosc, menys estrelles brillants i sense la Via Làctea. I en canvi, quan tornem a l'estiu, doncs veiem la Via Làctea amb la seva plenitud i és precisament la Via Làctea més brillant, amb el centre de la nostra galàxia aquí, cap al sud. Doncs vinga, a veure si aquestes nits busqueu la Via Làctea. Que vagi bé.